Evangeli segons Lluc, capítol 5, versos del 12 al 15. Guarició d'un leprós. Una vegada que es trobava en una d'aquelles ciutats, va comparèixer un home carregat de lepra. Així que va veure Jesús, va caure rostre en terra i el suplicava dient: «Senyor, si vols, em pots netejar de la lepra». Jesús va estendre la mà i el va tocar, tot dient: «Sí que ho vull, queda net». Immediatament el deixà la lepra. Jesús li va manar que no ho digués a ningú. «No, però vés a presentar-te al sacerdot i ofereix per la teva purificació l'ofrena que va prescriure Moisès perquè els consti». I encara s'estenia més la seva fama. Per això afluïa molta gent a escoltar-lo i a fer-se guarir de les seves malalties. Ell, però, es retirava a llocs solitaris i s'hi dedicava a la pregària.